Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Es realitza a València el primer trasplantament de cames del món. L'ha dut a terme el cirurgià Pedro Cavades, considerat el millor cirurgià plàstic del món a l'Hospital La Fe de València. S'ha tractat d'una intervenció d'alta complexitat i sobre la qual no hi ha antecedents ni experiències prèvies. Es preveu que el pacient podrà tornar a caminar d'aquí a 6 mesos. El cirurgià valencià Pedro Cavades ja va realitzar el 18 d'agost del 2009 el primer trasplantament del món de cara que va incloure mandíbula i llengua. En el moment de la intervenció, l'home tenia 43 anys i va rebre l'alta hospitalària al cap d'un mes. Pedro Cavades es llicencià en Medicina l'any 1989 per la Universitat de València, amb excel·lents qualificacions. Cursà l'especialitat de cirurgia plàstica i reparadora a l'Hospital La Fe de València. Completà la seva formació als Estats Units. També passa temporades a Kènia, on ha creat una fundació de cirurgia reparadora. El seu currículum professional és impressionant, essent el pioner en trasplantar les dues mans a una persona. Convertí també un braç dret en esquerre. Va mantenir viu un braç amputat al connectar-lo provisionalment amb les venes i les artèries de la cama del propi pacient per reimplantar-lo definitivament al cap de 9 dies. La llista d'èxits aconseguits és molt llarga, destacant el primer trasplantament de cara d'Espanya i 8è del món, essent el primer amb llengua i mandíbula. El doctor Pedro Cavades, a més de ser un gran científic, és un gran humanista, que ha creat una fundació que es dedica a la cirurgia reconstructiva a l'Àfrica.